L'Institut del Palau torna a ser notícia, aquesta vegada per l'arxivament definitiu de 7 de les 8 denúncies que encara estaven recorregudes contra professors i professores de l'Institut. Els professors estaven acusats de delictes d'odi contra la integritat moral, contra les institucions de l'Estat per haver menyspreat alumnes fills de guàrdies civils després de l'1 d'octubre. Fills de guàrdies civils que viuen, la majoria, a escassos 100 metres del centre educatiu, en la caserna de la ciutat. Fiscalia i acusació particular van recórrer l'arxivament l'any 2019 de 8 dels casos. Ara, amb una informació que avança al punt avui, l'audiència ha ratificat l'arxivament per a 7 docents e insta al jutjat a reobrir una de les causes. Aquestes 8 denúncies les va investigar el jutjat d'instrucció número 7 de Martorell. Un cas, el de l'Institut, que constava de 9 denúncies en total. La novena denúncia va estar investigada pel jutjat d'instrucció número 3 de Martorell, que en el seu cas la va arxivar i no va haver-hi recurs. Sant Andreu Televisió s'ha posat en contacte amb la direcció del centre per tenir una valoració d'aquesta resolució. La direcció, això sí, ha refusat fer cap declaració davant càmeres. També ens han dit a micròfon tancat que estan contents per aquesta resolució i que esperen que el cas que queda pendent es resolgui de la mateixa manera. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.